L'exposició que avui presentem al públic, La tradició desvelada, indumentària tradicional del Cubles, és un pas més, un pas important, en la política d'acció territorial del Museu Valencià d'Etnologia. Tenim el circuit d'exposicions itinerants, que enguany ha fet més de 40 exposicions pels nostres municipis. Tenim també la xarxa de museus etnològics locals, de la qual participen ja 30 pobles de la nostra província. Tenim la política de subvencions i ara obriguem un nou camí que consisteix en presentar en les nostres sales treballs que s'han fet en els nostres ajuntaments. Des d'aquesta perspectiva hem considerat important presentar aquesta exposició en el nostre museu, perquè també em semblava, quan el comissari me va presentar el projecte, que era un projecte tremendament rigorós, metòdic, ben documentat i que, com he dit abans, doncs, era convenient presentar-lo en les sales del nostre museu i donar-li la màxima difusió possible.